Tinc el síndrome de l'impostor constantment. Sí. Bueno, no hi ha una manera de dir això està ben fet o no està ben fet, saps? No és com un pont que s'aguanta o no s'aguanta. A poc a poc intento anar transformant una miqueta la meva vida per anar-me aproximant. Crec que la preparació va ser més preparar-me físicament per poder aguantar el rodatge. Yeah. Em vaig fer callos als peus expressament, yeah. Caminava descalç, em vaig banyar-me al mar per no tenir fred a Lleida a la nit sense samarreta.